Hola, jo sóc la Marta i benvinguts a un mini wrap-up del mes de febrer. Bé, com ja sabeu, el mes de febrer va ser el mes temàtic del febrer gòtic. Llavors gairebé tot el que vaig llegir va ser literatura gòtica, menys 2 llibres que vaig llegir a principi de febrer i que no s'emmarquen dins el que seria la literatura gòtica i raó per la qual no us n'he volgut parlar en el blog del febrer gòtic, però dels que us he de parlar, sí o sí, perquè hi ha cosa bona aquí, hi ha teca. Traiem-nos de sobre. Al febrer em vaig enamorar de Catbirds, de l'Ezra Palmer, un llibre sobre un home que està intentant escriure un obituari pel seu germà mort. Mort ara fa 2 anys, va morir durant el Covid, amb estranyes circumstàncies, i igual d'estranya era la relació que tenia amb la resta de família. Li fan una vetlla 2 anys després, perquè ha sigut molt difícil, ja sabeu com va ser el Covid, i ell està disposat a això, a escriure unes paraules en honor a ell, no perquè li vingui de gust, no perquè tingui res específicament a dir, sinó perquè té la sospita que si no ho fa ell, no ho farà ningú de la seva família. Llavors ell comença a repassar, amb l'excusa d'aquest obituari, que ha d'escriure la vida del seu germà, que va ser una vida com molt moguda. Era una persona una mica desagradable, era una persona violenta. Era el gran de 4 germans i sempre es va comportar d'una manera molt violenta cap a la resta de germans. Amb la mare també han acabat malament. El pare, després de divorciar-se de la mare, va morir. I una família una mica, no sé si dir desestructurada, al final no sé si hi ha cap família que sigui estructurada. Una família que al pas del temps li ha passat factura. I el protagonista el que fa és com repassar obsessivament la vida i mort del seu germà, el que en sap, mentre intenta una mica descobrir què ha passat, no perquè sigui un thriller o un misteri, sinó intenta entendre les circumstàncies de la seva mort per entendre una mica millor qui era aquella persona amb qui va compartir uns anys de la seva vida i amb qui comparteix la sang. I és una història realment molt trista, perquè veiem això, com la caiguda en desgràcia d'una família que podria haver estat com la família perfecta americana, perquè eren, això, pare, mare, 4 nens, no eren una família de classe baixa, però que van trobar les seves dificultats en el que seria el terreny personal. I sí, la premissa és interessant, però a mi el que m'ha captivat i que molta gent que llegeixi aquest llibre jo crec que el posarà dels nervis és la manera en la que se'ns explica aquesta història, que és, ja us dic, des d'aquesta ment obsessiva que va constantment repassant els mateixos fets. És a dir, són capítols que a vegades tu en comences un i dius, un moment, jo això ja ho he llegit. Però mica en mica et va com desvetllant informació. Gairebé ho pots veure com si cada capítol fos un esborrany d'aquestes paraules de comiat que vol fer-li el protagonista al seu germà. I en el que va repassant, això, diferents versions del seu germà, l'home de negocis, el noi que els hi feia bullying, un fracassat que vivia sol en els seus últims moments. És com que escriu i reescriu la història intentant, això, entendre una mica ja no només el seu germà, sinó com es va dissoldre aquesta unitat familiar. I jo entenc que això a alguns lectors els hi pot desagradar per la repetició, perquè és com bastant desordenat, però al final seguim a un home que està passant el dol d'una manera o altra i no sabem ben bé si aquest dol és per un germà el que estimava o per un passat que van compartir junts. I mica en mica, segons va fent això, surten a la llum moltes coses, molts sentiments reprimits, retrets que es fa ell a si mateix, pèrdues personals, ressentiments. I m'ha semblat, ja us dic, una obra única que és que la vaig llegir, la vaig acabar a principis de febrer i no hi he deixat de pensar, i ara mateix no puc pensar un panorama en el que no estaré pensant en aquest llibre. Va ser un arc, o sigui que encara no ha sortit, surt a l'agost, concretament el 8 d'agost, i sí, de moment només en anglès. Espero, no sé, que foti un pelotazo i que algú el tradueixi al català i que es converteixi en un llibre supervendes, perquè de veritat que, si no, és que jo crec que passarà molt desapercebut, però no s'ho mereix per res. I l'altre llibre que vaig llegir el mes de febrer va ser Sopa de miso, de Ryu Murakami, que feia temps que tenia pendent, és un llibre així bastant bèstia i que genera una incomoditat bastant important, però que a mesura que han passat els dies hi he anat pensant molt i crec que diu més del que sembla. Una mica com American Psycho, que tu pots llegir-ho des d'un punt de vista de violència sense sentit, però si rasques una mica veus que t'està parlant d'un problema
més gran. I a Sopa de Miso seguim un noi japonès que es guanya la vida fent de guia pels turistes perquè facin turisme sexual. Bàsicament els porta a clubs de striptease, a bars de cites, d'aquestes coses que fan els japonesos, com que paguen per tenir una cita, coses. I el senyor al qual li farà de guia és en Frank, que és un americà una mica estrany, i que el nostre protagonista comença a sospitar que té alguna cosa que no acaba d'anar a l'hora, ¿vale? El paio té una personalitat que dona indicis de ser una mica psicopàtica. I al final el que veus a Sopa de Miso és que és una crítica cap a la societat aquesta moderna. Bueno, el llibre va ser escrit als 90. Jo crec que ara, si pot, encara s'ha agravat més el problema, que és com que estem sols en aquest món, som totalment individualistes, hi ha una pèrdua de connexió, més a les grans ciutats, i les relacions són totalment superficials. Llavors tenim Tòquio i aquest oci nocturn, aquesta vida nocturna plena de llums, que és superbrillant, però per sota està podridíssima, amb gent que sembla que conviu, però al final habiten al mateix lloc i prou. També hi ha un tema molt heavy sobre com lo acostumats que estem ja a la violència i com això ens deshumanitza i ens fa deshumanitzar a la resta i al final l'únic que queda és com un buit emocional. I ja us dic, en aquest llibre hi ha violència, no durant tot el llibre, però sí que hi ha un gran esclat de violència, que en certa manera incomoda tant, perquè a part que és molt bèstia, perquè sembla que no passi absolutament res. És com que passa, però la societat es manté aliena al que acaba de passar. I és com que el Kenji, que és el guia, és l'únic que se n'adona. Però queda fins i tot com mig anestesiat. Hi ha una part com molt important del xoc aquest entre Occident i Orient, però tampoc no es casa amb dir aquest mode de vida és millor que l'altre. I de fet sí que parla del Frank com Estats Units, vale? Com un mal que han importat, però mica en mica et deixa veure que tampoc no és això, perquè al final el Kenji col·labora amb aquest mal, és capaç de veure'l, el reconeix i l'ignora totalment, perquè ja és rentable per ell, ja és una cosa que li convé i és còmode. Al final els Estats Units sí, potser han introduït aquesta violència buida, però el Japó l'ha absorbit sense resistència. I al final és tot com aquest caldo de cultiu, aquesta sopa de miso, que fa que tu no puguis dir, vale, això és el mal i l'expulso, sinó que està tot, és una amalgama i no hi ha manera ja com d'extirpar-ho. I també hi ha tot el tema de la indústria del sexe, que és com molt present en aquest llibre, i primer et pot semblar que és com un escenari sòrdid i sense que tingui gaire sentit, més enllà de provocar, però al final aquesta mercantilització del cos que ens ensenya ens parla de relacions sense cap vincle real, d'una intimitat imaginada o falsejada, que realment no existeix i que es ven com un producte, perquè no hi ha possibilitat de connexió real entre les persones. Això alhora ho podem vincular amb el capitalisme, que ho transforma en un bé de consum, fins i tot, doncs això, les relacions. O sigui que és un llibre molt més interessant del que a simple vista pot semblar i tracta temes molt, molt interessants i és un llibre incòmode perquè ha de ser incòmode, ens parla d'una realitat molt incòmoda. Ja no és tant per l'assassí com per aquesta societat que ens està dient que és perfectament capaç de conviure amb l'assassí i alhora tampoc no ens explica, mira, així es guanya el mal. No, és una cosa que està aquí entre nosaltres i no hi podem fer absolutament res perquè ja ens hem com acomodat i l'hem fet part del nostre dia a dia. I amb això acabo aquest mini balanç de lectures del mes de febrer, però les que no volia deixar-vos de parlar perquè realment són super recomanables. Una perquè és bastant possible que no la conegueu i que no l'arribeu a conèixer, em poso trista jo sola només de pensar-ho, i l'altra perquè potser sí que n'heu sentit a parlar, però a l'estar publicada a finals dels anys 90 potser ja fa temps que ningú no us n'ha parlat, així que amb la meva feina feta me'n vaig. I us dic, com sempre, que ens veiem en el proper vídeo. A passeu!